Sonats i fastigosos, temuts i misteriosos, llunàtics i pollosos, els Adams són aquí. I aquesta casa on viuen és tot un museu, diuen, i fins i tot quan riuen a tots fan escruixir. Bestial! Genial! Ideal! I si no t'ho vols creure, l'escombra vés a treure, que els anirem a veure, els Adams són aquí. Soc el rovelló i sempre estic content, tant si és de dia com si es fa de nit. M'agrada divertir-me, tot ho vull saber, sempre que jo pugui, amb tu aniré. Vaig creixent i vaig coneixent moltes coses noves, m'ensenya la gent. És molt important no perdre cap detall, mentre jo jugo vaig aprenent. Digueu qui és ella, qui ho podria respondre? És una fantàstica noia voladora. Tota ella és màgia, des del cap fins a les sabates, veritablement extraordinària. Qui és aquesta supernoia? Ella es diu Enigma, gran persona. Tant de bo els meus somnis es fessin realitat, perquè en tinc un bon munt. En Doraemon no pot fer. De recursos en té molts, a la butxaca màgica trobarà invents per tot. Voldria poder volar pel cel. Això és el casquet volador.